Hola, Apple ha ampliat la seva gamma d'interruptors segelljats de la sèrie I amb la nova sèrie IZ. Aquí podem veure la sèrie estanca I, i ara el que ha fet és crear la sèrie IZ, que podem veure aquí, que la seva avantatge principal és que permet el muntatge fluix, el muntatge enrasat, d'alguna manera, i també permet un muntatge, un desmuntatge molt fàcil, ja sigui per soldadura per ona, per exemple, o per soldadura per connector per ona. Podem veure aquí, que aquí tenim la placa circuit imprès, col·loquem primer el pulsador, i després col·loquem el que sigui el panell amb la rosca. El mateix faríem, el mateix passaria amb muntatge per connector. Això permet un més fàcil muntatge i un desmuntatge també més fàcil. Fins i tot es pot fer al mateix joc de muntatge o desmuntatge sense massa dificultats, d'alguna manera. També permet el muntatge fluix o enrasat. Això és molt interessant. Aquests pulsadors poden ser metàl·lics o en nylon. Poden ser amb acció momentània o alternada. En metàl·lic només alternada. Si desitja més informació, sisplau, contactin amb Hermec.